Hola, veus, la policia tailandesa ha trobat a Bangkok el cadàver esquarterat d'un lleidatà natural de l'Albi, les Garrigues, que va ser vist en vida per última vegada el passat 20 de gener a Bangkok. Es tracta d'en David Bernat, un enginyer informàtic de 40 anys. La seva família va denunciar la seva desaparició el dimarts passat. El cadàver va ser esquarterat en almenys 7 parts. Les primeres restes van ser localitzades dissabte passat en el riu Chao Phraya, que creua la capital tailandesa, i des de llavors han aparegut altres parts del cos de forma disseminada. Segons la policia, es tracta d'un cas de segrest, extorsió i assassinat. Les proves del forense van determinar que l'home hauria estat lligat i amordassat abans de ser executat. Fonts policials de Bangkok indiquen que hi ha almenys un sospitós que presumptament encara es troba al país i que podria haver-hi detencions en unes 48 hores. La investigació continua el seu curs, encara que no s'han precisat possibles mòbils del crim.